Prec, de Matilde Llòria. No m'arrenqueu. Sóc un petit esqueix de veu, un clam humà, complint-se vol i altura, fins ser a la segura. No em destanyeu. Conec l'or càndid de l'espiga, la dolça companyia del silenci, el pas del vent i la mort davallada a cops de fred quan s'afós el miracle de la vida. No em silencieu. Sóc un repic a flor de pau, un pare nostre a flor de nau, quan l'onada és fresquíssima i crescuda. Sóc un antic alè arrelat, a la terra on pastura l'esperança, de vegades claríssima maragda. No m'assetgeu. Dins l'endanyada lluita que tomba l'alegria, sóc el braç fort, amor que sosté el dia. Heu escoltat Prec, de Matilde Llòria.